Los estudiantes de primero del grado en Bellas Artes de la Universidad Miguel Hernández son los autores de los cuadros de la tercera exposición d'Art al Carrer que se puede ver estos días en el Centro Histórico de Callosa d'en Sarrià. Son 70 obras de 2 por 2 metros que han preparado durante las últimas semanas del curso. Es su puesta de largo en público. Vamos a verlo. Callosa d'en Sarrià ha esdevingut per tercer any consecutiu un museu a l'aire lliure. Més de 70 quadres pengen dels balcons de les cases en una ruta pictòrica que recorre tot el centre històric. Els artistes són estudiants de primer del grau en Belles Arts de la Universitat Miguel Hernández. El rerefons d'aquesta exposició es trobava en aquesta nau on s'ubica el taller de pintura de la Facultat d'Altea, un laboratori per a experimentar amb la idea que l'obra artística és un riu en continu moviment. L'activitat consiste en pintar un quadre de 2 metres per 2 metres, però no solo uno, pintar 12, però no separados, juntos, como sobreponiendo los cuadros encima unos de otros, para evolucionar el cuadro de alguna manera. Els estudiants han utilitzat eines molt variades per a expressar-se sobre el llenç, el corró, el pinzell, la brotxa, les mans, inclús el cos sencer. Es tracta de créixer com a artistes i d'enfrontar-se per primera vegada a l'opinió del públic. Creo que es algo que todos debemos pensar de nuestro trabajo, ¿no? ¿Esto para qué sirve? ¿Esto cómo lo ven los demás? ¿Estoy trabajando bien? Es una forma de perfeccionar nuestro trabajo. Dona vida al poble i alegra. Perquè venen les festes de Sant Jaume i estan tots els balcons ben adornats. A mi sí, que és una meravella. I aquest cantó d'ahir hi ha un home que pareix Thomasin. I m'agrada molt perquè pareix Thomasin. Quan jo era jove assistia Thomasin. Passen les persones i n'hi ha més trànsit i jo què sé, passaven tots a veure i apuntant-se a veure quin número, què els agrada. L'organització atorgarà 3 premis de 300, 200 i 100 euros als estudiants de la Universitat Miguel Hernández que hagin obtingut més vots populars. Com que l'exposició està oberta nit i dia, els aconsellem que no facin com nosaltres i que aprofiten les hores nocturnes per a pegar-se una passejadeta amb molt d'art.